El campanar de Jujol va ser concebut per l'arquitecte a l'any 1916 per un encàrrec de mossèn Ramon i va ser acabat a l'any 1917. Aquesta idea d'aquest campanar va ser del coronament, va ser una al·legoria sobre el Sant Rosari i, a part dels quatre sants que l'envolten, que tots eren fervents de la Verge Maria i del Sant Rosari, el campanar està totalment coronat per un panell en el que hi ha un lleó i una creu, en representació del bé i del mal. Com es pot comprovar, la creu està més alta que el lleó i el lleó està girat el cap cap a la creu, amb un cert ànim de fugida, perquè està fugint del bé. Aquest campanar, en un principi, també el va dissenyar amb una sèrie de trencadissos que cobrien la part que està, ara es veu el totxo, i aquests trencadissos no s'han dut a terme perquè ells tampoc els va acabar i no estava molt clar què és el que al final hagués fet. Podeu veure, doncs, també aquests grans òvals que fan, o mig òvals que fan les finestres o les entrades, que això també és molt típic del modernisme i d'en Jujol, que són una manera de descarregar les forces d'una forma més còmoda. A l'any 1954 una tormenta va fer que el panell es tingués que retirar i finalment l'any 1912 es va recuperar i es va col·locar a dalt fent una reconstrucció de tot aquest campanar.